Para decretar el estado de alarma en todo nuestro país, en toda España, durante los próximos 15 días. Pero a día de hoy tenemos los recursos necesarios de todo tipo para poder hacer frente a la Un foco no fácil de controlar. Savi, sí que t'entenc, però és que són les 8 de matí. Sí, un pot de matí, sempre que vols que faci si és de matí. Si jo m'aixec de matí, és de matí, això està ben clar. O va anar allí tard. Sí, com que ets un pandero. Tu què saps, si me'n vaig anar al llit tard o no? Bé, és igual, res, ja està, ara ja xerram, vale. Que sí, que t'entenc, que sí que vols fer... Savi? Savi, que me sents? Sí, jo sí que te sent. Savi! Haurà penjat el punyetero aquest. Jo no sé què fot, si està més sort que jo. Ai, ho tenc a l'enrevés. Bé, Vale, ara, sí que te sent, sí. jo te telefonava per abans si me pots dir com ho que hem de fer per posar-me en contacte amb la Margarita per una videollamada. Sí, com que des que vam venir de viatge no mos hem vist més i jo estic un poc nerviós. Vale, t'explic. Te'n recordes que aquest estiu te vaig instal·lar dintre del mòbil un programet que és com un símbol verd amb un telèfon dins, el WhatsApp, que te'n recordes? Sí, com ho que hem de fer, vam? Molt bé. I el que és que és molt fàcil això que me demanes. Bé, tu digue'm com que hem de telefonar amb ella, amb el mòbil que té. Que m'ha deixat xerrar? Vale, gràcies. Pues el que has de fer és, entres dintre de la conversa amb la Margarita, vale? I quan siguis dins, apretes a la Margarita. Com vols que apreti la Margarita? La Margarita no la puc apretar i si no m'ha fet res. Savi. No sé què en farem de tu. Bueno, vam. Amb què xerres tu amb la Margarita? Sí, el programa aquest des missatge. Ah, clar, sí. Pues agafes i apretes allà i ja està. És així de senzill. I de cop veuràs que te surt una Margarita. Com que tu, jo, ara no sé si... Bé, sí, pitjau de baix. Jo entenc un de pitjau de baix, clar. Però tu dius de dalt, sí, de dalt. I quin color? Verd, sí. I quan estiguis a la conversa veuràs que a dalt a la dreta hi ha com un dibuixet d'una càmera. Avam, Savi. Una càmera. Què és una càmera? Una càmera frigorífica, una càmera fotogràfica, una càmera de vídeo, tot això són... Ah, la del mòbil, clar, sí. Bé, és que si no m'ho dius més a poc, jo no m'entenc. Que és això i ja està. És així de senzill de ver. Vale? Bonico, com estàs? Com ho dus? Bé, tot bé. Bé, jo no puc més, Savi. No puc més, jo vull venir a Menorca. No ploris, que fotreu una barrada i aniràs a parar enfront d'aquí davant. Tu saps que està aquí? Sí, vale, ja ho sé que no som dins Barcelona, que som fora, sí, vale. I què? Però jo tinc moltes ganes de venir a Menorca i de tornar a veure la mà i... Clar, que tornaràs quan hagi passat tot el bordell, aquest del punyetero vero. És que això, quan s'acabarà això? Però com que ho allarguen tant com poden, cada setmana ho allarguen un poc més. No ho duig gens bé de ver. Jo me poso nerviós i tu que saps quan me poso nerviós que hem de menester cosa dolça. Bé, és igual, Savi, és igual. Ja. Res, fes so i me dius abans quan anar, vale? Que ho provaré i així podem fer una videollamada tu i jo un altre dia. Vale. Ala, que t'estim, jo també, ala, adéu. Que jo també t'estim. Adéu.
Bé, en David m'ha explicat com ho havia de fer. Avui ja duc una nerviada, que te'n picó per tot, perquè vull ratllar de Margarita, no hi ha manera. He de cercar un pitxau verd. Em prou putes hi ha un pitxau verd, jo no em veig cap de pitxau verd, me té nerviós. Avui anirà gros. Avui passarà qualque cosa, perquè Castellot m'ho explica tot de veres, i després jo no m'entero. I tal vegada és ell qui no s'entera, jo crec que deu ser ell. Bé, jo, és que bueno. Aquestes coses modernes d'avui en dia, ai, bon Jesús estimat, no hi podia xerrar, no, Margarita. És que això no hi ha manera, m'hauré d'anar a menjar uns tros de tortell que m'ha sobrat de berenar d'avui, perquè és que duc una nerviada, ja ho he provat un ranxo de vegades i no hi ha manera. Jo tot pitxaus, me surten lletres aquí, ai, panoràmica, fotos, bé, jo és que no ho entenc. No. Bé, ja veuen el dit aquí, això deu ser dit meu, però no, això no funciona, bon Jesuset estimat, que mos hem de veure en aquestes alçades, nerviosos de tenir tancat dins casa nostra i nerviosos de no poder fer funcionar aquestes coses. Ala, a fer punyetes, ja n'hi ha bé, putes aparatos de... Margarita, que me veus? Ara troc que me veig. La puta, on via la pilla. No sé què diuen per la tele, de riesgo. Aquesta puta mà, ja no sé. Ara me veig? Ara no me veig. Ai, bon Jesús estimat, estic espantat. Com ho posen en el solant? Bueno. Bé, troc que el millor serà que me'n vagi a berenar, que me foti un bon tortell, perquè m'agafa una nerviada. Veus, ara me veig i estones no me veig. Ai, el telèfon, que no ve. Ai, com ho fem, em diu senyor. Ai. No pengis, veig Antoni, no pengis, mono. Ara va, és verd. Antonio de mis entrañas. Ai, tu niet, com va, Polit? Que estàs bé? Sí, jo també. Sí, farta i apresa de ser dins que nostra. Tu ja saps que jo som molt trascadora. No em puc dur més d'estar encambrada aquí dins. Sí, però bueno, és el que hi ha.